El Partit dels Socialistes del Vallès Occidental Sud ha donat veu a la seva militància. Aquest dissabte, la massa socialista sabadellenca ha opinat sobre els diferents acords de govern del partit a través d'una votació a la seu del carrer La Torre. Aquest procediment s'ha seguit arreu del territori català per refermar el suport dels votants en la configuració del nou govern espanyol a través de la investidura de Pedro Sánchez. Els temes suscitats a debat han estat els darrers pactes amb Sumar i Esquerra Republicana. Una jornada, com ens agrada sempre als socialistes, doncs, de participació, de que la gent pugui venir a la seu, que pugui votar, que pugui comentar la jugada, evidentment també de debat, com no pot ser d'una altra manera. Aquesta darrera setmana hem tingut també ocasió a la seu de tenir debat sobre el tema, no? De poder parlar obertament. Ja avui és el moment que la militància s'expressi i que digui la seva veu sobre aquests acords que han d'en teoria garantir un govern de progrés quatre anys més a nivell d'Espanya. No? Les 12 agrupacions estan obertes per votar. Portem votant des de dilluns, en vot telemàtic, avui és vot presencial. La participació està sent una participació molt alta. La militància vol donar la seva veu. Li vol dir a Catalunya que el que van votar al juliol, aquests 19 escons del PSC a Catalunya, són vots per la concòrdia, per la convivència, per un govern de progrés. I jo animo tota la militància, recolzi aquesta aposta del president Sánchez, l'aposta del Salvador Illa, per una Catalunya que deixi enrere doncs aquests anys de divisió i que pugui donar una oportunitat al futur de Catalunya i d'Espanya. De fet, el líder socialista a Catalunya, Salvador Illa, també ha participat d'aquesta consulta des del local de l'agrupació a la Roca del Vallès, al seu municipi.